Les xarxes socials a principi de l'any 2017 teníem ja més de 2 bilions en B de Barcelona d'usuaris a tot el món a les xarxes socials. I això és una magnífica oportunitat per fer servir aquests canals de comunicació per arribar a la gent i arribar a la gent i promocionar la salut. Així que en aquest sentit les xarxes socials són perfectes. Ara, actualment, estic dirigint un projecte d'investigació a Noruega, que el que estem fent és promocionar salut per prevenir complicacions en persones afectades per diabetes, i l'estem fent aquesta promoció a través de tots els canals socials de tots els pacients diagnosticats amb diabetes de tota Noruega. Així que realment les xarxes socials està sent una via per promocionar salut. Els pacients estan motivadíssims, estan encantadíssims amb aquesta eina. No tenen que anar a fer servir diferents apps o diferents eines, sinó que tenen la informació que necessiten en el canal que fan servir més, perquè tothom està cada dia a les xarxes socials parlant de... per oci, per buscar informació, i en aquest canal és on estan rebent la informació també.